Doncs explica la llegenda que una nit clara de lluna plena passejava a la vora del riu Brugent un noi, un bailet de Sant Feliu de Pallerols, que de cop es va parar perquè va quedar embadalit de la bellesa que li oferia l'astre, la lluna, que es reflexava sobre el riu Brugent. Històricament ha sigut un poble a la qual s'ha anat esforçant per lluitar i per sobreposar-se des de l'època medieval. Això fa doncs, que tingui aquest poble un gran interès. I sense pensar-s'ho gaire, se'n va anar cap a casa seva, va agafar un cova, se'n va anar corregint altre cop a la riera, i amb el cova anava agafant, volent agafar la lluna, posava el cova dins l'aigua, però la lluna no s'hi quedava. Sant Feliu de Pallerols és un municipi divers, inclús podríem dir naturalment divers, humanament tranquil, amb tresors amagats. La col·lectivitat de vegades ens va bé tenir un punt de referència, no? I el Pesca Llunes ho ha estat. Hòstia, la faràndula per Sant Feliu significa molt, no sé. La faràndula, si no hi fos, no, la festa no tampoc seria el mateix. La gent de Sant Feliu ha sigut acollidora des de sempre. Jo crec que Sant Feliu es pot fer turisme de natura amb majúscules. Passeges per aquests caminots. Caminois que tenim tan macos i sense això et calma i tranquil·litat. I bueno, per la gent que ens agrada la natura i caminar, la zona aquesta de la Vall d'Hostoles concretament i la Garrotxa en general, és un somni. Doncs tots aquests factors han fet com una simbiosi i que potser és això que ens ha fet així, una mica especial, una mica somiadors. La història geològica de Sant Feliu de Pallerols doncs és una història molt diversa, podríem dir, en el qual doncs, hi ha des de roques que es van sedimentar en un antic mar, doncs, una conca interna catalana, que en diguem nosaltres, fins a falles que després el que han fet ha estat fallar aquestes roques, fins a volcans en el qual han aparegut i han erupcionat doncs, ja de manera més recent en comparació a les altres roques. Tot i així és de manera molt més antiga pels homes, perquè aquests volcans tenen milers d'anys d'antiguitat. I això seria el que formaria el substracte on els homes ja han crescut aquí al damunt. Però no hem d'oblidar que la falla encara està activa, o sigui que aquestes forces geològiques encara estan funcionant. Aquesta falla seria quasi l'element principal en el qual ha determinat el relleu de Sant Feliu de Pallerols. Sense aquesta falla no s'entendria el relleu de Sant Feliu de Pallerols, un relleu en el qual doncs, està determinat per unes vessants molt abruptes, que són les vessants de la Salut, i després un riu encaixat, que és el riu Brugent, que passa pel damunt d'aquesta falla. El vulcanisme de Sant Feliu de Pallerols és un vulcanisme poc explosiu dins la classificació dels volcans. A més, es considera d'una sola erupció, és a dir, que cada vegada genera un con volcànic nou, i bàsicament el que fa és petites explosions que fa cons volcànics i colades de lava, que els trobem molt localitzades a la vall del Brugent. Sant Feliu uneix a partir o al voltant de l'església parroquial. Ja en el segle X, però més en el segle XI, és quan es configura un espai al voltant de l'església parroquial, una església romànica, amb un espai de 30 passes en tots els sentits cardinals, que se'n diu la Sagrera, la Sacrario. Un espai sagrat d'immunitat, l'entorn del qual doncs, la gent comença a venir a viure, la gent de pagès, dels masos, s'instal·la a prop de l'església perquè allà trob protecció. I allà doncs, comença a instal·lar-se no només pagesos, sinó també altres serveis, el notari, espais de mercat o botigues. Guillem Galzeran, de Cartellà, que va viure en aquest castell que teniu aquí mig derruït, el castell d'Hostoles, i és un personatge importantíssim a la història de Catalunya. Sant Feliu de Pallerols, en el seu moment, va ser on va sorgir la comitiva bèl·lica que va conquerir Sicília en 36 dies, i va sortir precisament de Sant Feliu de Pallerols perquè el capità general dels exèrcits que llavors defensaven Catalunya doncs vivia aquí. I aquí es va fregar la conquesta de Sicília. Aquest senyor, que era de Sant Feliu de Pallerols, el comte d'Espertaferro, va acabar siguent virrei de Sicília. Per tant, un personatge importantíssim i que a l'edat mitja bueno, doncs era un personatge que solucionava els problemes dels reis catalans. O sigui, la Vall d'Hostoles estava configurada al voltant d'una senyoria feudal
que tenia tres castells. Un de més gran i el més important, que és el castell d'Hostoles, que és el que dona nom a la vall. Després hi ha altres castells més petits o subsidiaris, que són el de Colltort o el de Puigalder. Aquest castell avui en dia està pràcticament enderrocat, però conserva encara bona part del seu traçat, de la seva arquitectura. Jo penso que l'aigua és un element important, el qual doncs, ha determinat un cert poblament a l'entorn d'aquestes grans surgències d'aigua, pensant que són surgències que emeten molt volum d'aigua cada dia i anual, o sigui, això permet doncs, que l'home pugui, per exemple, construir-hi molins en aquest sector. Sobretot hi ha una gran concentració a la part alta, a la zona de la Font Grossa, que aquests molins estaven connectats entre ells a través d'un canal. I el més important, el més destacat, segurament és el molí de la Conqueta, perquè aquest va ser fariner, però també va ser molí draper. El molí era un edifici on la gent hi portava modes de tot el gra. Llavors, concretament aquest del molí de la Conqueta, sembla ser que va ser una de les primeres indústries, perquè al tenir tres molins fariners ja era un lloc que es dedicaven estrictament a moldre molí. Llavors, el pagès portava el gra aquí, d'aquí en sortia farina, i la farina en solien fer pa o el que fes falta. Hi ha petjades a partir de 1427, perquè a partir de 1427 hi ha uns fets gravíssims, que són els terratrèmols de la sèrie dels terratrèmols de Mer. I Sant Feliu, per exemple, queda pràcticament tot destruït. Francesc de Verntallat va ser un personatge que va néixer a la Vall de Bas i va viure aquí a Sant Feliu. Llavors aquest senyor va ser el que va portar endavant tota una revolta, el tema de la revolta remensa, que era una revolta del pagès contra el senyor feudal, que com que en aquella època el senyor feudal cada vegada oprimia més el pagès malvivia, i va haver un punt que es van revoltar. Llavors aquestes revoltes es van estendre, estaven fetes a tota Europa, i aquí, precisament a la Vall d'Hostoles, va ser on hi va haver una primera revolta que es va consolidar i que es va triomfar. Un pas importantíssim perquè significava la llibertat pels pagesos, pels habitants, que era el 90% de la població d'aquest espai i d'aquest territori. El Firal, actualment conegut d'aquesta manera com el Firal, però abans se'n deia Plaça del Prat o Plaça Verda. Això va pensar que tingui un origen en què fos un espai verd, gran, fora de les muralles, fora de la Sagrera i de la Cellera. Però també pot el nom venir d'un mas que hi havia allà, que era el Mas Prat, o el Mas d'Esprat, actualment, no? I pren el nom del Firal perquè és a partir del segle XIII quan s'instal·la definitivament una fira, una fira de bestiar, que és la fira de Santa Llúcia i que és la que segurament després li dona nom. I després tot aquest espai de més proper cap al sud és el primer de construir-se, i després les cases que estan situades al nord, al costat del riu, estan construïdes en el segle XVIII i podem resseguir llinda per llinda com es van construint de dreta a esquerra, una després de l'altra. Aquest camí ral ben aviat va començar a ser urbanitzat. La gent va començar a veure possibilitats a l'entorn del camí perquè hi havia molt de tràfic comercial, des de mercaders, traginers, comerciants. I llavors, a tot el costat van començar a néixer un piló de cases que aprofitaven l'anada i vinguda d'aquesta gent. Els cavallets són una representació teatral d'una història entre cristians i sarraïns que lluiten, fan celebracions, i tot el ball va explicant aquesta història entre les dues bandes. La faràndula, si no hi fos, la festa no tampoc seria el mateix. Si la festa sense la faràndula no seria la festa. És una llàstima perquè hi ha poca informació documental, o poquíssima, sobre aquest origen històric de la faràndula, dels gegants, dels cavallets i de la
Mulassa. I tot just tenim una primera notícia molt tardana, 1701 aproximadament. Sí que es fa referència a unes processons, a una festa del Roser, però encara fins després del segle XIX no tenim res més. La Festa Major de Sant Feliu és declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional. Sí que els hem pogut reconstruir, per exemple, a través de la fotografia, que s'ha conservat una sèrie d'imatges fetes pels Vilallonga, que veus com els cavallets i els gegants acompanyaven les processons de Corpus. O també tenim unes imatges molt maques, que veus els balls dels cavallets dels gegants a la Festa Major. Perquè és un ball on els gegants fan quasi els mateixos passos que fan els cavallets, llavors això suposa una complicació que poca gent l'ha vist. Llavors jo crec que és únic i a la gent doncs, li agrada veure l'espectacle que es fa. O sigui, la Vall d'Hostoles estava conformada per tota una sèrie de parròquies des de l'alta edat mitja, més cap al nord un parell que estaven centrades sobretot en espais d'hàbitat disseminat, com és Sant Miquel de Pineda, i després ja en un extrem, en una vall, que és la de Sant Iscle de Colltort. Són esglésies que molt remodelades, transformades, però en el cas de Sant Miquel de Pineda encara conserva alguns aspectes romànics. No? I és que la vall de Sant Iscle és una vall molt paradisíaca, si es vol dir, o és segurament l'espai menys tocat d'aquí del municipi de Sant Feliu. La Via Verda és l'aprofitament que es fa de l'antic traçat del carrilet, pràcticament la primera meitat del segle XX. El carrilet és el tren que comunicava Girona a Olot i és conegut popularment com el tren d'Olot o el carrilet d'Olot. Quan es va implantar va ser molt important, perquè va comunicar un espai absolutament molt incomunicat, sobretot amb Girona. Sobretot si Sant Feliu tenim present que va ser molt important a nivell industrial, a nivell d'embotits. La gent que doncs, anava des de la vall, des de les planes a Sant Feliu, cap al Collsacabra, doncs, s'aturava, esperava, amb unes coves, unes baumes que hi havia just a dalt el que seria després a la capella. Allà un senyor, Joan Carboners, del Mas Carboners de Sant Pere Sacosta, hi va instal·lar-hi una Mare de Déu, una Mare de Déu segurament del Roser. Després va començar a construir una capella, va construir després un hostal, una hostatgeria, fins a convertir-se avui en dia en un gran edifici on anar a passar l'estiu, anar a passar el cap de setmana, anar a fer excursions des d'allà. De fet, hi ha més d'11 itineraris que toquen en algun moment Sant Feliu, però n'hi ha de molt curtets, molt fàcils, molt temàtics. Podem pensar en itineraris que ens portaran a tot un seguit de fonts interessants, a itineraris que ens portaran a les dues reserves naturals volcàniques que hi ha a Sant Feliu, que són el Puig Roig i Sant Marc, itineraris que ens portaran elements de caràcter cultural, itineraris que ens portaran a recorreguts més per les parts altes del municipi. És a dir, jo crec que tenim un ampli ventall també per un públic molt, molt ampli i per una varietat de gustos també molt ampli. Els anys precedents al 2001, durant aquells moments, per voluntat pròpia del municipi de Sant Feliu, es va entrar en un procés de diàleg, de participació, que va desembocar l'any 2001 amb la incorporació de tot el municipi de Sant Feliu de Pallerols al Parc Natural. Això significa un reconeixement molt clar, en el sentit de l'excepcional valor natural, en aquest cas, del territori municipal de Sant Feliu. El riu Brugent, o tot el curs del riu Brugent, fins a la seva confluència amb el Ter, passat a Mer, forma part també de la xarxa Natura 2000 per l'excepcional conservació dels seus boscos de ribera i la qualitat de les seves aigües. Passejísticament, crec que vivim en un entorn privilegiat. De fet, la Llei de Protecció a la Zona Volcànica ja destaca el paisatge com a valor a protegir,
però si pugem a determinats indrets, a algun dels castells que ens ofereix la Vall d'Hostoles, copsarem molt ràpidament un paisatge molt, molt i molt característic d'aquestes valls petites però gairebé infinites que es van perdent i que ens donen una mostra molt clara de lo que és el poblament d'aquesta zona, no? Les zones agrícoles, els conreus en el fons de vall. No li diria que ho fes pas a pas. Deixar el cotxe aparcat i una visita bàsicament de descoberta a peu. Un dia vens i vas a la plaça al Firal, la magnífica plaça al Firal. I a partir d'aquí, doncs, sobretot que es pugui planificar una estança d'uns quants dies. Un altre dia comences a passejar per tot el casc antic, tots els racons aquests antics que tenen tanta història. Natura per descobrir, jo crec que seria un eslògan interessant. Llavors te'n vas ja pels voltants. Una ruta d'aquests castells i cases fortificades seria una ruta preciosa de fer. Aquí la Garrotxa és molt bonica, hi ha de passejar a qualsevol lloc que vagis. Si a més ressegueixes aquest perímetre de castells i cases blindades que hi havia per defensar la comarca, doncs jo crec que seria molt interessant. Aquella visita que pretenem fer amb un nivell de qualitat, amb un nivell de tranquil·litat, amb uns paratges poc freqüentats, que a Sant Feliu encara podem trobar.